Hola, bon dia. Volia fer-vos una petita introducció de lo que són els cursos de Competic 3, com funcionen i, i, i per què serveixen i com s'organitzen, vale? Perquè són una mica més liosos que els altres, que el Competic Inicial 1 i 2. Competic Inicial 1 i 2 tenen un temari i tothom fa el mateix temari. Vale? És com si vas a la cantina i al ranxo i el mateix per tothom. Competic 3, en canvi, hi ha com un menú i pots triar quines competències fas. Vale? Hi ha 5 competències, competències li diuen els temes, n'hi ha 5 i amb només que n'aprovem 2 ja certifiquem. Llavors us ensenyo una miqueta més, aquí ho tinc. Vale. Les 5 competències són aquestes. Tenen números, C4, C5, C6, etc. Però, o sigui, la 1, 2, 3 no es fan, la 1, 2, 3 s'han fet en cursos anteriors de Competic. Aquí estaríem ja a 4, que és edició de text, 5, edició d'imatges o i vídeo, 6, fulls de càlcul, 7, bases de dades i 8, presentacions. Presentacions vull dir tipus PowerPoint. Llavors, no cal fer-les totes, el que us deia, només que en feu 2, o sigui, només que n'aproveu 2, ja certifiqueu. I depenent del centre on us matriculeu, doncs pot ser que facin unes o altres, o si el centre és bo, farà un any unes i el següent les altres, perquè hi ha gent que treu el títol, però igualment vol fer més perquè aprendre també és maco. Llavors, ara concretament aquest curs al CFA Manlleu fem edició de text, presentacions i full de càlcul, cada una en un trimestre. En global, el curs se suposa que és de 105 hores, unes 3 hores setmanals, vale? Tot i que a vegades amb la història de que es pot fer telemàtic o semipresencial acaben sent menys hores setmanals, però en principi són 3. Llavors, queda dividit en 3 cursos trimestrals i si no us heu matriculat al primer trimestre i enganxeu el segon, doncs el segon serà un altre tema i el tercer serà un altre tema i no tindreu cap problema en seguir-ho. Llavors, també avisar de que per matricular-se a Competic 3 no n'hi ha prou amb tenir el nivell. Vale? No em podeu dir que jo he estat treballant a la NASA 5 anys. M'és igual. Necessiteu certificar que teniu aprovat el Competic 2 o l'Àctic mitjà. L'Àctic mitjà no és molt difícil. Vale? Si teniu molta pressa en obtenir el títol, traieu-vos l'Àctic mitjà de seguida i matriculeu-vos a Competic 3. O feu pel vostre compte l'Àctic 3. L'Àctic que us comentava és com un examen. És el mateix, podeu anar a l'examen, trieu de quines competències us voleu examinar i amb només que n'aproveu 2, crec que pagant un cop l'examen podeu fer-ne 3 o 4, però només que n'aproveu 2 ja obteniu el títol. Llavors, això venia també perquè us volia ensenyar aquí. En el meu canal de YouTube tinc una pila d'explicacions de molts temes a molts nivells. Llavors, al principi havia posat tot de resums de Competic inicial, bàsic, mitjà. Fixeu-vos que tinc un grapat de vídeos de Competic inicial, d'aprendre a fer en l'ordinador, un grapat de vídeos de l'1, del mitjà, de l'Àctic bàsic, de la Competic 1 Àctic bàsic, i un grapat de vídeos, moltíssims vídeos, de fet, de Competic 2 Àctic mitjà. Vale? Perquè Competic 2 ja és un curs bastant més sòlid que aquests. Llavors, del 3 n'hi ha pocs. Per què n'hi ha pocs? No és que només siguin aquests tot el que cal aprendre, és perquè estem aprenent a nivell expert 2 competències concretes que cadascú són diferents. O sigui, podria haver ficat a Competic 3 una llista immensa amb centenars de vídeos, però el que hauríeu de fer és buscar cap a sota quina és la competència de la que us esteu examinant. Per exemple, la C4, edició de text, doncs mireu-vos la llista, depèn si ho feu en Word, en Writer o en què. Si esteu fent la 5 aquí, la 6 aquí, la 7 aquí, etc. La 7 i la 8 les tinc juntes, però de fet d'aquests en tinc molt pocs. L'edició de bases de dades no és gaire popular, aquesta competència, i la del PowerPoint és que és molt senzilleta. I diria que ja estem. Vale? Bueno, també aquí sota tinc fets alguns projectes o alguns trossos de projectes de Competic 3 que també us pot interessar. Vale? Això no ho havia explicat. Al final del curs de Competic 3 cal fer un projecte, que és com un examen, no és com un examen, és com un exercici final, que es pot fer amb apunts, es pot fer amb connexió a internet, però cal destressa, vale? Cal portar-ho per la mà perquè hi ha un temps limitat i us fan fer moltes coses i si no aneu entrenats dieu, és que ho podria fer però el problema és el temps. Sí,
però és que és el que volen, que demostreu que teniu destressa i que aneu per feina. I ja està. Ens veiem en propers vídeos. Fins aviat. Adéu.